La dona de l'alcalde en realitat naix d'una radionovel·la, un guió d'una radionovel·la que vaig escriure per a la ràdio del meu poble, de Monover, fa molts anys. I vaig recordar allò, no? Com era, que era una cosa molt divertida, que s'emetia tots els dies per la ràdio local, eren 10 minutets, i el poble se paralitzava quan arribava l'hora de seguir aquella història que en definitiva és l'essència de la novel·la que ara presentem. M'interessava mirar des del punt de vista de l'humor com és el dia a dia en els pobles, recuperar o parlar d'algunes tradicions que van perdent-se, també una mirada a la política local, no? Que tendim els ciutadans a criticar molt els polítics, però no ens mirem a nosaltres, no? Quan critiquem tot i només ens mobilitzem quan les coses ens afecten directament. Podem posar un abocador, un femer a la porta de casa i aleshores sí que me manifeste, però si és a la cara del veí i a mi ja no me toca, ho deixi que se manifeste ell, no? Jo crec que un poc de tot, un homenatge, no? Perquè en certa forma també aquests personatges peculiars fan poble, no? I són poble. Una crítica perquè cal mirar, no? Un poc d'això de que la llengua no té os, no? I com com de fàcil aboquem les opinions envers la resta, i no sols en les xarxes socials, a peu de carrer. I ella és una d'aquestes persones que va arrencar moltíssims somriures, i ja dic, és que anem a posar-li cara. Cadascú que llisca la novel·la va tenir en el seu poble una remediet i va veure-la ahir. Jo he triat l'humor sempre per a tot, i com no per a parlar de política local. Porto quasi 30 anys treballant en l'Ajuntament del meu poble, i o li poses humor o xica. Això no és manera de tirar avant, no? I crec que era això, una manera també de que els polítics també veguen quines són les errades que ells cometen, no? Doncs anem ahí a mirar-ho, però a mirar-ho en humor. Mare meua, jo no puc dir el primer que faria si fos l'alcaldessa del meu poble, perquè directament no me deixarien entrar al tornar. O sigui que millor m'ho reserve, però ai, si jo fos l'alcaldessa. Jo crec que s'han d'animar sí o sí. Mira, dia Gloria Fuertes, allò de que cada dia hay más prisas y menos risas. Doncs la pressa, això heu de llevar-ho vosaltres, però els riures els teniu tots aquí, us ho posem tan fàcil com agafar i llegir les pàgines de La dona de l'alcalde.